Gràcies, moltes gràcies, molt amables. Mireu d'aplaudir una miqueta més fort. A continuació us farem un tast d'algun dels nostres temes preferits. El que hem fet nosaltres és posar-hi lletra perquè fins fa 4 dies eren cançons instrumentals. El Casio PTU, el mestre del Mau. És guapo. Perfecte. Gràcies al triangle i a la veu, el mestre Andreu. Clinc. Clinc. Mercès. Anem amb la primera lletra inspirada en la música de la pel·lícula Encuentros en la Tercera fase. tercera fase. Molt bé. Aquella que feia... Després d'hores d'estudi hem arribat a la conclusió que hi ha una lletra que li va a mida i que transmet el missatge dels extraterrestres quan arriben a la Terra. La lletra seria la següent. 1, 2, 1, 2, 3 i... No som d'eixe món. Com veieu, si analitzeu una miqueta la lletra, no som d'eixe món, què ens estan volent dir els extraterrestres? Que no són d'aquí. Que no són d'aquí, o que són de Xàtiva. O que escolten Raimon. El segon tema l'hem titulat La música que sona quan engegues l'ordinador, i és això, bàsicament. Gràcies, mestre. Fins aquí Fònica. la música que sona quan engegues l'ordinador. A continuació, la nostra versió amb lletra. 1, 2, 3 i... Ojo que sencers. Bé, aquesta l'hem titulada l'obertura número 1 per PC i també tenim la versió del tancament. Tancament. Tothom. Són 4 notes. Anem amb la versió amb lletra. 1, 2, 3 i... Ja s'ha apagat. Perfecte. Mercès. Gràcies per aquests aplaudiments tan sincers. Voleu visos? Sí. Molt bé, doncs tindreu un vis. Un tema inspirat a la melodia d'un famós telèfon mòbil, que és aquest. Aquesta és guapa, Val. Perfecte. Tanquem-lo. Molt bé, Aquesta és la versió amb lletra. Ara. Atenció a la lletra. 1, 2, 1, 2, 3 i... Veu. La bústia de veu. La bústia de veu, si no l'agafes, guaita que salta. La bústia de veu, si no l'agafes, guaita que salta. La bústia de veu, si no l'agafes, guaita que saltara. La bústia de veu. La bústia de veu. I... Bé, us ha agradat? Hem trucat a l'empresa aquesta de telefonia, però no ens han agafat el telèfon. Estaven comunicant, tenien engegada la bústia de veu. Ara. Gràcies. Saluda. Un plaer.